El divendres passat es van detenir dues dones per possessió i distribució de pornografia infantil. El vídeo d'extrema gravetat va acompanyat d'un àudio en àrab que incita a les persones que reben aquest vídeo a fer difusió per tal d'intentar localitzar l'autor i el menor que surt amb el vídeo. Sobre aquest fet s'ha de dir dues coses. Primer, que en cap moment es veu la cara de l'autor ni del menor, o sigui que no es pot identificar. Els Mossos d'Esquadra, la Unitat Central de Delictes Informàtics, ja està fent la investigació oportuna per intentar localitzar l'origen d'aquest vídeo. I segon, que si una persona fa distribució d'aquest material, d'aquest vídeo, o se'l guarda dins del telèfon mòbil, estaria incorrent en un delicte que pot arribar a una pena de 5 anys de presó. Qualsevol vídeo que arribi de pornografia infantil no se pot fer distribució. S'ha de comunicar a les autoritats, en aquest cas la policia, i borrar el contingut del terminal.